de Trading Insight. Aquesta és l'última càpsula orientada, en aquest cas ja heu vist, cap a les eines que us puguin ajudar doncs, a teletreballar de forma més efectiva des de casa. Heu estat treballant en una primera sessió doncs, algunes habilitats doncs, més per crear bons hàbits, per cuidar-vos, per poder organitzar millor el treball. Hem continuat amb tres càpsules, en aquest cas doncs, molt enfocades a la part més tecnològica, les aplicacions Microsoft 365, que teniu ara tots disponibles. Eines que us ajuden, en aquest cas, doncs, a poder treballar de forma més productiva amb aplicacions Office al núvol. Per una altra banda, sobretot, doncs, a poder treballar d'una forma col·laborativa, compartint documents, treballant en línia documents, enviant i creant comunicació, en aquest cas doncs, des d'aplicacions com Teams. I avui acabarem amb una última càpsula, una mica diferent, enfocada també doncs, a ensenyar-vos com crear el vostre pla d'acció. Aquesta última sessió ens acompanyarà la Marta Sierra, directora de l'àrea de Soft Skills de GESEM, i la Berta Cuevas, que conduirà tota la part del chat, coordinadora doncs, de l'àrea. Sí, per tant, si esteu per aquí, doncs Marta, Berta, benvinguda a la sessió d'avui. Espero que estigueu... Bon dia, Berta. Molt bon dia. Com esteu? Hola, superpreparades. M'agrada molt aquesta música que poseu a la sessió. Això ja va. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies i us dono pas i endavant amb la vostra sessió. Perfecte. Gràcies, Jordi. Molt bé, perfecte. Jo em quedo pel xat. Gràcies. Adéu, fins ara. Molt bé. Berta, espera, Berta, no te'n vagis. Vale. Benvinguts a tots. Més que tot, comprovar que tot vagi bé, que ens escolteu, que ens veieu bé, que es veu bé la presentació. Bon dia a tots. I... simplement dir que jo aniré dinamitzant la sessió i Berta estarà en la retaguardia mirando totes vostres comentaris i el que no pugui respondre jo en l'acte deixarem un moment al final per contestar totes les vostres dubtes i bueno, els assumptes que tingueu ganes de comentar. Val? Exacte. Aniré recollint el que pugui ser més extens de respondre, ho aniré recollint pel final, perquè la Marta pugui donar resposta. Vale? Jo ja marxo. Endavant, Marta. Merci. Molt bé. Si en algun moment vols comentar alguna cosa, Berta, estarem molt agraïts d'escoltar-te. Doncs bon dia a tothom. Com esteu? Això de comunicar-nos per streaming és una mica raro. Jo no estic molt acostumada, però la veritat és que les experiències que estem tenint són molt positives. Per tant, m'agradaria saber una mica que em diguéssiu com esteu? Com esteu avui? Que m'aneu responent per al xat. Com esteu? Com va tot? Estem ja quasi en Setmana Santa, no? A punt d'agafar les vacances. Molt bé. No, perquè vull veure que esteu vius. Molt bé, va, animats. Mercè, bé. Montse Mena, bé. Molt bé. Molt bé, Eloi. Gràcies. Només vull saber que esteu vius. I que esteu aquí, no? Perquè com no us veig... Molt bé, Marta, encantada d'estar amb vosaltres. I una mica estrany tot, no? Per adaptar-nos, molt bé. Estem contents amb aquestes píldores i la música. La música és molt important. Després ho veurem. Sí, senyor. Jerónimo, tot bé. Molt bé. Molt bé, doncs avui, com deia el Jordi... bon dia, Isaac. Bon dia.
Avui, com deia el Jordi, és l'últim dia d'aquestes píndoles i avui el que farem serà una mica retar-vos a que feu algun canvi que us porti alguna millora en el vostre dia a dia, no? Si ja esteu tot molt bé, ja us organitzeu bé i esteu en un estat d'ànim meravellós i teniu tot perfecte, doncs no s'ha de fer ningú canvi, no? Però sí que és veritat que alguna vegada, de tot el que anem dient, alguna cosa tu pots aplicar finalment per sentir-te una mica més connectat, per sentir-te més productiu, per respectar els teus moments també. Perquè hi ha una cosa que s'està comentant molt últimament, és que la gent, des que estem confinats, hi ha molta gent que té la sensació d'estar treballant tot el dia. I una de les coses que van dir l'altre dia, i avui ho repassarem, és quines recomanacions serien les més adients perquè la gent tingui una feina i sigui efectiu teletreballant, però que també tingui hàbits saludables, perquè si no tenim la sensació de que ens n'anem al llit, ens aixequem, ens posem davant de l'ordinador, mengem, ens posem tot el rato... I clar, això hem de cuidar-lo molt bé. Molt bé. Doncs anem a repassar una mica, si us sembla. Me podeu fer preguntes i estar, sobretot podeu no estar d'acord, eh? Això segur, eh? Tens la sensació d'estar tot el dia davant l'ordinador. Per això. Per tant, anem a recordar una mica aquestes recomanacions generals que ens poden ajudar a tenir sensació d'estar en els horaris que ens toca treballant i també tenir la sensació de que ja no estem treballant i ja, no, ja estem a casa amb la nostra família o amb les nostres coses. Mirad, una de les coses que és molt recomanable és el tema de crear en la teva casa un lloc on tu tinguis com una energia de que és oficina. Val? Sabem que a veure, hi ha gent que té la possibilitat de tenir només un despatx per el sol i amb llum i meravellós, no? Però no tothom tenim això. No? Per tant, sí que és important tenir almenys un lloc. O almenys, quan, si no lo tens i ho tens que fer cada vegada quan t'aixeques del llit i fas la teva rutina, te tens que posar el teu lloc, doncs que sigui un lloc que tu el sentis amb l'energia de feina. Val? Per tant, això és important, un lloc que si pot ser estigui il·luminat, que estigui ventilat, que no hi hagi moltes distraccions, mantenir-lo ordenat. L'altre dia vam dir la importància de l'ordre perquè nosaltres som sers visuals i sabem que allò que entra per els ulls provoca una sèrie de sensacions i una sèrie d'estímuls al nostre cervell que fa que o tinguem ganes d'anar cap a aquell lloc o tinguem ganes de ens anem una altra vegada al llit, no? Per tant, el tema de l'ordre i sobretot el tema de tenir només allò que estem treballant centra l'atenció i provoca l'efecte lupa que van dir l'altre dia. Us en recordeu de l'efecte lupa? Algú se recorda de lo que era l'efecte lupa? A veure, a veure, a veure. Els alumnes aventajados. A veure, a veure. ¿Quién se recorda algú de lo que era l'efecte lupa? Sí? Hi ha diverses persones que estan escrivint. Molt bé. Sí, l'efecte, molt bé. El tema de la concentració. És a dir, l'efecte lupa és quan jo estic amb una sola cosa i evito les distraccions que hi ha al meu voltant. Exactament. Per tant, convergir l'atenció en un punt fa que el meu pico de rendiment esté molt alt. I per què? Perquè quan tenim diverses coses, l'atenció és dispersa. Val? També és molt important estar còmodo, esto ja ho sabem, amb una cadira, amb una taula, amb l'ordinador que ens vagi perpendicular als ulls.
També sabem que és recomanable que no estem molt de rato davant de l'ordinador, sinó que ens anem aixecant més o menys cada hora fent estiraments o fent coses perquè estem veient que la gent està anquilosada d'estar a casa. Per tant, és molt important, no? I també hi ha una cosa que és molt, molt, molt interessant, que vaig llegir l'altre dia buscant informació per això, i és que hem d'enganyar un poquito, distreure una mica el cervell, perquè, clar, si tu estàs a casa, tu tens la rutina de que quan estàs a casa, tens vacances o tens o no tens on has d'anar a treballar. Per tant, fer una rutina, no?, de aixecar-te, dutxar-te, preparar-te el desayuno i vestir-te. Ja sabem que no ens posarem com quan anem al carrer, però això també ajuda a tenir la sensació de que estem treballant, no? L'altre dia me deia una persona que inclús posava talons per estar en casa mentre està treballant, que li donava la sensació, doncs tot el que ens ajudi una mica a distreure el cervell i a tenir la sensació de que estem treballant. Mira, també vam dir que era molt important tenir una rutina. Us en recordeu? Que dissenya el teu pla de treball. Clar que sí, és molt important que generar una rutina, és a dir, entrar cada dia a la mateixa hora i sortir cada dia més o menys a la mateixa hora. No allargar més de 8 hores la jornada. Fer els teus descans i aprofitar-los per socialitzar, perquè a vegades fem els descansos i estem prenent el cafè i estem mirant l'email que ens acaba d'enviar. És bo posar l'atenció en una altra cosa i tornar de nou al treball. I el que és molt important també és cuidar el teu cos. Ja que estem confinats i no podem sortir a la cafeteria o caminar una mica, sí que seria important que tinguéssim una taula d'estiraments, una taula de moviments, si tenim una terrassa, respirar, fer 4 o 5 respiracions profundes, etcètera, no? I també és molt important dedicar un rato per planificar al començament del dia. A veure, quan abro l'ordinador i tinc mi llista de tarees, val? Mi llista de tarees que hem dit que és imprescindible, com me voy a planificar el dia, quants moments burbuja voy a tenir, què moments voy a dedicar per descansar, a què hora quiero tenir les reunions o les cites o les llamades. És a dir, m'he de planificar una mica al dia, perquè si no em planifico, el que passa és que estic com en el mar, en una marea. El que me va vinguent ho accepto. Val? Recordeu-vos que era molt important el tema de tenir la llista de tarees. La llista de tarees fa que organitzem els nostres pensaments, fa que siguem més productius, facilita la planificació, el gusto que da ir tachando quan ja, no, se van acabant les tarees. Libera molt la teva càrrega mental. Quan posem en una fulla tot el que tenim, quan fem cursos de gestió del temps una mica més llargs, una de les coses que proposem és, vinga, anem a posar en una llista tot, absolutament tot que tens pendent, tot. I la gent es sent com si se tregués una motxilla de sobre, no? Després ja pots classificar les tarees que faràs avui o les tarees que faràs al començament o igual tarees que veus que inclús podries delegar o podries posposar o agendar, ¿vale? Molt important el tema de l'agenda. Només es posa a l'agenda el temps venut. És molt devastador posar a l'agenda accions i no les puc fer avui perquè he tingut una reunió urgent, vinga, la tengo que posposar per demà. Ostres, demà tampoc puc. Ostres, tinc que canviar-la i posar-la per dimecres. Això fa que ens generi una mica d'angoixa i, a més, que aquesta tarea se pugui perdre en l'agenda. Per tant, la nostra llista de tarees i, per una altra part, l'agenda. Després, el que dèiem, quan ens venen les interrupcions, semàforo, rojo, això no és per mi. Vermell, pot ser que sigui per mi, ho he de negociar. Àmbar, verd, és per mi, ho he de fer sí o sí, però jo vull decidir si lo agendo, si lo hago hoy,
Depèn de si el que estic fent en aquest moment és més relevant que el que m'entra. És a dir, el que us vull transmetre és que cada vegada que entri alguna cosa és molt important que posem el semàfor en la nostra ment. Us sembla bé la idea del semàfor? Ara no sé si esteu aquí o us heu perdut. Sí? I després també el que és molt important, el que dèiem és, sí, no? M'encanta, molt bé. És que és molt important. Mirar, en els moments bombolla, això sí que és important. La mente és meravellosa, tenim un cerebro meravelloso. Només utilitzem, sembla ser, un 20% de tota la capacitat que tenim. Però, aun així, hem de dir que no, som els éssers humans, no podem posar el mateix nivell de concentració en tot el que veiem. Per tant, els moments bombolla, recordeu-vos que eren desaparezco del mundo durante una hora, aviso a la gente que está al meu voltant que estic en un moment bombolla i ni atiendo a los chats, ni atiendo a los whatsapps, ni atiendo a nada. Estoy en mi momento de alto rendimiento, ¿vale? Y es la única manera que puc fer que esta curva que hablábamos el otro día se eleve. I també recordeu-vos de ser un bon llenataire, no? Que és afilar l'atxa quan sigui necessari. Després parlarem també de les variables cognitives. Veurem com els pensaments, el cos i les emocions ens ajuden a tot això o, al contrari, són saboteadores del nostre estat d'alto rendiment. I, per últim, el que us volia, no us assusteix, però us volia explicar això perquè és molt, molt important. Mireu, què fem quan entra algo a la nostra taula, al nostre WhatsApp, al nostre email, una trucada, què fem? El primer que ens hem de preguntar és, això que entra és algo que és a curt plazo, ho he de fer a curt plaç o això requereix d'un temps, no? Pues no, no és a curt plaç, és algo que en algun moment s'activarà, per tant, ho guardo en una cosa que nosaltres llamarem nevera o activaré quan m'avisin o quan sigui una data determinada. És a curt plaç? No, però és una documentació que he d'arxivar. Mira, no és a curt plaç, però és una informació que ja la sé i que no he de guardar el mail. Per tant, ni he de guardar el mail, ni he de guardar el WhatsApp, m'han avisat de que ja puc posar en marxa no sé què. Doncs eliminar. Val? Una altra cosa és que sí que sigui a curt plaç. És a dir, ho he de fer ara o la setmana que ve o l'altra. No? Per tant, la primera pregunta que me hago és un projecte o és una acció? En seguiu amb això? Perquè això és un algoritme que van fer que és molt, molt pràctic. Això ho tindreu tot, eh? Ho tindreu tot. Molt bé. Doncs seguim. Això és un projecte i és una acció. La diferència d'un projecte, una acció és simplement una trucada, un informe que tengo que hacer, una reunió, preparar alguna cosa, fer una llista de tareas, mirar algun tema que m'han dit, és una acció. I un projecte és un conjunt d'accions que ens portaran a un objectiu. Val? Per tant, l'acció, si és una acció, mirar, això és molt important. Si és una acció breu, és a dir, he de contestar que sí a un correu que m'acaben d'enviar, he d'arxivar alguna cosa en un tal, he d'eliminar un document que ja no necessito. Si és breu, la recomanació és actuar ja, a no ser que estigues en un moment de burbuja i això te distraiga. Però si és una acció de menys de 2 minuts, la recomanació que ens està servint amb la gent que estem treballant aquesta metodologia és fer-lo ja. Per què? Perquè a vegades, si és recollir, mira, jo tinc aquí una calculadora, doncs, ostres, recollir la calculadora, pam, ja està. O un document que he d'arxivar aquest document, ho arxivo. Igual, si passen dies i lo dejo allà, dic, ostres, de què anava aquest document? De què anava això? Aquesta persona que m'ha donat, de què anava? Ho he de trucar a la persona, m'he de mirar el document... És a dir, les accions que siguin de menys de 2 minuts, fer-les ja, a no ser que estem en un moment bombolla.
I si és més de 2 minuts, aproximadament, la primera pregunta que s'han de fer és delegable? La majoria de la gent no podem delegar, no? Però és delegable? Molt bé. Doncs si és delegable, he de tenir un registre de les coses que jo delego, les coses a qui ho delego, quan faré aquest feedback de la delegació i quan s'acabarà aquest projecte que he delegat. Això és molt important, tenir aquest control. I si no és delegable i l'acció la he de fer jo, només calen dues opcions. O la plaço i és la poso al calendari, a l'agenda, val? Per fer una reunió, una sessió amb algú, una cita a temps venut, o és una tarea pendent. Per tant, ho poso a la relació de tarees pendents. I ja està. O sigui, jo no tinc que tenir res a sobre la taula ni tinc que tenir coses pendents dintre de la meva bandeja d'entrada. En realitat, la bandeja d'entrada yo cuando digo esto asusto a la gente, pero la gente que lo hace digo, bueno, es lo mejor que he fet a la meva vida. La bandeja d'entrada del correu electrònic hauria d'estar neta, perquè tu quan entres, o una de dos, o arxives si és un document, o elimines si no necessites res, o guardes per activar-lo en algun moment, o lo dejas a l'agenda, o lo dejas en relació de tarees pendents. Ja no necessites fer res més. Lo que no pot ser és que la llista de tarees pendents sigui el teu correu electrònic. Algú utilitza el seu correu electrònic com a llista de pendents? Que aixequi la mà. Sí. Ja ho veig, ja. Sí. Això ho hem... Doncs, mirar, jo us invito només a que ho proveu. És una satisfacció tan gran quan tu neteges el teu correu i tu abres el teu correu i només tens el que t'ha arribat, com a molt, ahir a la tarda i avui, perquè si no, després triguem i perdem molt de temps en buscar cada correu, obrir cada correu. Això és una autèntica bogeria. Per tant, us convido a que netegeu, ara que si teniu una mica de temps, en mitja horeta netegeu el correu, és molt liberador. Netegeu aquest correu amb aquestes tres recomanacions. Requereix d'acció? Molt bé. Ho posem a la tarea de llistes, a les tarees pendents. En mitja hora. Eva, t'ho juro que si tu i jo fem una sessió de coaching, en mitja hora això ho tenim enllestit. Escolta bé, Eva. Mira, el que farem serà aquest correu. Requiere d'acció? Requiere d'una acció ara? Doncs la faig. Igual és una contestació. Requiere d'una acció entregar un informe o entregar alguna cosa que requiere de més temps? La poso en tarees pendents. Mira, requiere d'una reunió amb aquella persona? Lo agendo y le pongo una cita. Ese correo tiene una documentación que la quiero guardar. Dos la guardo, ¿vale? O sea, ya no hi ha molt més opcions, ¿vale? Per tant, és molt important deixar neta la bandeja d'entrada, perquè ens angoixa molt de deixar com a llista de pendents, perquè després tenim la sensació de no control. I el millor per tenir tranquil·litat a la feina és tenir la sensació de que igual tenim molta feina, però tenim totes les coses al seu lloc, lo tenim controlat. Sí? A la safata d'entrada, clar. Però a vegades tenim tants que diuen, ostres, a vegades tenim tants que la persona quan li contestem ja ens diu, no, ja està arreglat, no? Per tant, seria molt bo que tinguéssim la bandeja d'entrada neta. És molt alliberador, la veritat és que sí. Són recomanacions, eh? Són recomanacions. Per tant, seria recomanable que tot allò que està pendent deixar-ho en una carpeta de pendents en lloc de la safata d'entrada. Exactament. ¿Vale? O sea, quan jo digo llista de tarees pendents,
La lista de tareas pendents tu la pots tenir escrita, la pots tenir a l'ordinador, la pots tenir on sigui menys al cap. Perquè el cap està per fer el que estàs fent ara. Perquè si la tens al cap, alguna cosa se t'oblida. Vinga, seguim una mica. Val. Ara us demanaré que agafeu una fulla en blanc i un boli. Teniu? Perquè anem a fer el pla d'acció. Sí? Gràcies, Eva. Vinga, ara farem el pla d'acció. És a dir, hi haurà moltes de les coses que ara us comentaré que ja les esteu fent, estic segura. Però anem a veure quina d'aquestes coses, igual si no l'estàs fent i la fessis, milloraria una mica el teu, la teva gestió de la productivitat, del temps o de ser més eficient. Mirar, jo porto molts anys fent cursos de gestió del rendiment, de gestió del temps. No hi ha una fórmula màgica. Només hi ha petites coses que pots fer una mica d'aquí i una mica d'allà que finalment faran estar una mica més organitzat. Val? I no tothom parteix del mateix lloc. No? Vinga, comencem. Preparats? Vinga, Mercè, que te veo con ganas. I Ferran, vinga, vamos allá. Anem primer per a l'espai. Judit, molt bé. Vinga, que l'altre dia estaves molt activa, ara també et veig. Mirar, comencem per a l'espai de treball. A fer feina, vinga. Espai de treball, sí? Pensem una mica en l'espai de treball que tenim. Necessites fer quelcom en l'espai físic per tenir major comoditat, val? I ho aneu posant. El que no he seguit, perdoneu, amb el foli que teniu, m'agradaria que ho poseu, ho dividiu per la meitat, val? Amb un boli, raca, per la meitat. Val? I a la part de la dreta posareu l'acció que fareu. I a l'altra part posareu quan ho fareu. Vale? Ja veieu que anem per feina de veritat. Vale? Vinga, va. Per tant, necessites fer alguna cosa concreta en el teu espai de treball per sentir-te més còmode? Necessites canviar la cadira o habituar un lloc a casa amb més silenci, amb una mica més, una mica més de llum? Maria Rosa Blanc, no podies entrar, no passa res, agafa't un foli i ho divideixes per la meitat, que estem ja en el pla d'acció i acabem de començar. Benvinguda. Vale? Vinga. Necessites ordenar o tirar papers que estan en el teu lloc de treball? Necessites posar ordre a la teva taula, al teu PC, a la teva safata d'entrada? Fer una llista de tasques? Una llista, arxivar algun document que tens penjat per ahí? Eliminar algo? Seguro que tindreu que eliminar moltes coses que no feu servir i que estan allí acumulant energia i que no serveixen per res. Has d'agendar algun tema amb alguna persona o amb tu mateixa. A vegades també va bé posar-se una espècie d'alarma per activar algun projecte o per avisar de que algun informe caduca, o sea, lo has d'entregar tal dia. Doncs això també està bé, d'utilitzar l'agenda per això. Necessites utilitzar alguna cosa per desconnectar una estona i fer un moment bombolla? Auriculars, posar-te música relaxant per treballar, aïllar-te, vale? Necessites algun moment bombolla? Quan ho podries posar aquest moment bombolla? Quan ho podries tenir? Al començament de la feina? Al migdia? Recordeu-vos també l'energia buo o a Londra? Al final del dia, a la tarda, quan estàs acabant, mitja horeta, moment bombolla per a fer algun tema del rendiment. El tema dels hàbits rutinaris. Segueixis amb els teus hàbits de llevar-te a la mateixa hora, dutxar-te, arreglar-te, o necessites fer alguna acció concreta? Quan començaràs? Has d'arribar a algun pacte o aliança amb la teva família o amb el teu equip, o amb el teu jefe, o amb el teu client, per ser més productiu o eficient? Quan estàs fent una videoconferència, que la gent estigui callada, o que te'n vagis tu a una altra habitació, que te posis els cascos, o el que sigui.
Vale, anem a com te planifiques. Com anem, chicos? Com anem? Anem bé? Estem posant accions escrites? Com anem? Bé, bé. Ok. Però teniu alguna acció que esteu posant o què? Molt bé, Judit. Vinga, doncs seguim. Seguim amb la planificació. Oh, i tant, fina. Molt bé. Després me les expliqueu. Vinga. Dediques 10 minuts a planificar-te i organitzar-te el dia? Si és que sí, perfecte. I si és que no, podries posar-lo com una acció a provar aquesta setmana? Tens un horari d'entrada i sortida en el teletreball? Recordeu-vos que és molt important establir una rutina i hàbits estrictes. Tens moments de descans i de socialització al llarg de la jornada? És recomanable un descans al matí, 15 minuts, 45 minuts per dinar, oi, per dinar, i descansar 15 minuts després si allargues la jornada a la tarda, val? I aprofitar per socialitzar. Res de feina amb aquests minuts de descans i socialització. Utilitzes alguna tècnica per cuidar el teu cos durant la jornada? Pues jo que sé, que t'aixequis, que moguis el cos, estiraments, un moment de posar-te alguna tècnica de respiració. Heu fet un curs, crec, de mindfulness que us pot ajudar. Simplement d'aixecar-te, d'obrir la ventana, fer 5 respiracions llargues i profundes i després treure l'aire comptant fins a 12. Alguna cosa que te faci clic, desconnectar. Després farem alguna cosa. Sí? Anem bé? Esteu apuntant alguna acció o està tot o sou perfectament organitzats i planificats, Jerónimo? Com va? Esteu escrivint? Sí, sí. Anem apuntant. Vinga, vinga, molt bé. Vinga, anem al tema d'organitzar-nos. ¿Vale? Fijaros que hemos fet una distinció entre planificar el teu dia. Necessitem una mica més de temps. A vegades no és més... Mira, quant temps tens, Montserrat? Quant temps tens al dia? Quant temps tens, Montserrat García? Contesta'm, va. No. Jo te pregunto quant temps tens al dia. No te pregunto quants dies treballes, quants hores treballes. Ok. Per tant, tothom tenim 24 hores al dia, Montse. El valor que li donem a les hores que estem treballant o que dediquem a la família o que dediquem al nostre cuidado és responsabilitat nostra. El major ladrón del tiempo somos nosotros mismos. Està comprovat que per tenir més hores no són més eficaços. No són, no, no lo som, sinó som més, rendim més si l'hora que estem treballant estem centrats en el que estem fent. Jo, quan començo projectes de coaching individual amb persones que treballen temes d'organització del temps, sempre acabamos reduint les hores que està treballant. Perquè el que hace que seas més eficaç és que estiguis més centrat i que t'organitzis millor i que planifiquis millor, no que estiguis més hores. Saps, Montse? Per tant, anem a veure si alguna d'aquestes coses us pot ajudar. Vaya parrafada que t'he fet, eh? Molt bé. Organitza't. Tens una llista o quaderno de tasques? Utilitzes l'agenda per al temps venut i només per a temps venut, reunions i cites? Gràcies a ti, guapa. Gestiones les interrupcions que t'arriben amb la tècnica del semàfor? Stop, vermell. Això no és meu. Per tant, és que ni ho miro. Àmbar. No sé si és meu, però anem a comprovar. Ho negocio. Verd. Això és meu, no puc dir que no, però sí que diré quan ho faré i quan serà el millor moment. Igual ara no és el millor moment, perquè el que estic fent és més rellevant. Tens moments bombolla? Quan els podries introduir? Recorda, seria recomanable mínim
un moment bombolla al dia. I si no, per lo menos al llarg de la setmana hauries de tenir dos o tres moments bombolla, val? Bona idea la del semàfor. És que saps què passa, Marta? Que aquesta idea del semàfor pot ser també una altra idea que us sirva, no? Però lo important és que quan entri algo, nos lo planteemos. Perquè és que a vegades entra algo i ni siquiera me lo planteo. I a més, segons de qui ve, molt més. Perquè igual, si ve del meu jefe, ostres, he de respondre. Ostres, o una persona que me cau molt bé i que, ostres, si no li responc, val? Per tant, la idea és, a veure, això que estic fent és més rellevant que aquesta trucada que tinc. Això és molt important. I, per últim, una cosa també molt rellevant és com contribueixes tu a la productivitat de les persones que tens al teu voltant, del teu equip, els que tingueu equip, dels companys, de la gent que està amb altres serveis, no? Si fas intervencions curtes i efectives, si no bombardees a la gent a WhatsApps i a correus, ara mateix estem tots siguent lladres del temps amb 300.000 a 300.000 WhatsApps. Si les videoconferències intentes eliminar els sorolls del voltant, aneu al kit de la qüestió, en fi, dediques un moment al dia per saber com està el teu equip. Hi ha coses que pots introduir al teu dia a dia, al teu tarannà de treball, que seria molt recomanable que fessis per ajudar la gent que està al teu voltant a que s'organitzés millor, perquè moltes vegades no ens adonem que nosaltres mateixos som lladres del temps o que som interruptors de la gent que tenim al nostre voltant. Val? Per tant, això també és algo que és important. Molt bé. Doncs ara m'agradaria... Bueno, i també els tips de les xarxes socials, molt important. No començar el dia mirant les xarxes socials, mirar l'agenda i el pla del dia abans de mirar xarxes, limitar unes franges del dia per mirar-les i ser selectiu també, sobretot, mirar, jo he estat treballant amb gent que la meva recomanació ha sigut que vegi molt poc les notícies i que es desconnecta de les xarxes, perquè l'estava produint tanta angoixa que... A vegades és millor veure poc o no veure'ls, sincerament, perquè ja sabem el que hi ha, no? Però sí que tenir en compte quines repercussions té el que estem rebent al nostre estat d'ànim. Això és molt important, val? Sí, Marta, tot ha de ser per allà, però tot no pot ser per allà, perquè moltes vegades el que ens passa és que el que ens diuen que és per allà no ho fas avui, i no passa res. Per tant, no pot ser que tot sigui per allà. Això és una mala selecció de lo relevante. Val? Llavors, si tenim tres coses que hem de ser per allà, hem de demanar, oye, si esto ha de ser per allà, jo tinc dos mans, com ho faig? No? I si no sabemos prioritzar, nos tenemos que acordar de lo que comentábamos del método Orca. ¿Os acordáis? Los objetivos. ¿De qué se trata concretamente? Sí, lo sé, Judith. A vegades no ho imposem nosaltres. Per això, és rellevant quina relació té això directament amb els meus objectius, amb els meus resultats d'empresa. Quines conseqüències té si això no ho faig avui? Quines conseqüències té per mi? Té per als meus companys, per altres departaments, per als meus clients? Val? Aquesta pregunta és molt important. És a dir, si això no ho faig avui, què passa? Què passa? No? Què passaria? Quines conseqüències ha de tenir? I per últim, si jo no sé aquesta prioritat, oye, a qui podria preguntar? A qui podria demanar? No? La gent del nostre voltant s'acostumbra que tot no pot ser per ara mateix. Clar, és que a vegades la gent te diu això perquè claro, ell quiere que lo suyo salga ya. Però també hem de saber posar límits i això és molt important també,
saber posar límits i saber el que dèiem, no? Pactar amb aquella persona per quan seria important. El problema és que a vegades ni ho preguntem, no? Sí, ja també ho han fet, Montse, crec que algun cap ho ha fet. Per tant, ja les podeu dir, estic en moment bombolla, això és rellevant. Mirar, a mi m'agradaria saber quines de les coses que hem dit fins ara, ens queda molt poquet temps per parlar d'una cosa molt important, es queden aproximadament 20 minuts, ¿verdad, Berta? A què us comprometeu vosaltres de tot el que hem dit? M'agradaria escoltar les propostes. A què us comprometeu de tot aquest pla d'acció que us hem proposat? Molt bé. A intentar tenir la safata. Molt bé, Mercè! Organitzar el meu temps, buidar la bandeja d'entrada i buscar un moment bombolla. Genial, buidar la safata d'entrada. Molt bé, gestionar millor el meu temps. Genial. Tenir més moments bombolla i deixar d'autosabotear-me-los. Organitzar la safata, aplicar el semàfor. Oye, estic molt contenta. Genial. Intentar fer servir el semàfor. Més moments bombolla. Fer neteja. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Què més? Què més? Vull llegir alguna cosa més que estan... Dedicar... Molt bé. Els 10 minuts per planificar. Planificar un mínim de temps per saber quines tasques prioritzes, Joan. Molt bé. Això està genial. Mirar. Un petit canvi és capaç de produir un gran canvi en la teva vida. Per tant, jo el que us demano és que aquestes coses que m'esteu dient, les proveu encara que sigui una setmana. A veure què tal van. Inclús ens podeu dir, molt bé, els petits canvis són poderosos. Exactament, exactament. Un petit canvi fa que a vegades es produeixi un gran canvi. Val? Lo que sí que queremos invitaros és que escolliu una persona de confiança de 21 dies, exactament. Fa falta 21 dies perquè el teu cervell faci que aquest canvi se converteix en un hàbit. Iria, això està molt bé. Però os vamos a invitar, por favor, a que cojáis alguna persona de la teva confiança i li expliques aquest canvi. I dintre d'una setmana, un aliat, ¿vale?, que escolliu un aliat que t'acompanyarà en aquest pla d'acció. ¿Vale? Per tant, aquesta persona us ajudareu per a veure com va i per animar-vos, per inspirar-vos, per compartir-ho. I dintre d'una setmana us truqueu com ha anat aquest canvi que, no? I us expliqueu una mica com va. Això, quan ho fem, té també molts bons resultats. ¿Vale? Per tant, esteu pensant ja a quina persona agafareu com a aliat? Els canvis pots fer d'un en un o pots fer tres o quatre canvis si són petits. Quan més canvis facis, més canvis notaràs, no? I millor t'anirà, això està clar. ¿Vale? Això és molt important. El tema de l'aliat és molt important perquè t'augmenta el compromís, perquè l'haces públic, perquè aquesta persona t'animarà, t'inspirarà i te comprometes molt més quan estàs con este aliado. ¿Vale? Molt bé. Ens queda molt poquet, no? Berta, 15 minuts, 15 minutitos, no? Mirar, vull compartir amb vosaltres. Berta, sí, volies dir alguna cosa? Maria Rosa, fa falta 21 dies fer durant 21 dies seguits alguna cosa perquè es converteixi en un hàbit. ¿Vale? Es lo que se ha estudiado que el cerebro necesita hacer una cosa repetida 21 días y el cerebro ya lo interpreta como que eso es un hábito. ¿Vale? Ok, no sé... Ok. Marta, sí, queden 15 minuts. Jo el que volia comentar per experiència pròpia és que a vegades el que fem és voler canviar diverses coses a la vegada, no? Perquè sembla que ara no recordo el nom de qui
de qui ho ha dit el Joan, no? Volem fer diversos canvis a la vegada i a vegades fer un petit canvi, no? Com s'ha comentat, és poderós i ja et retroalimenta, no? Perquè veus que pots i això et dona força per seguir incorporant petits gestos a diari. I res, que també el tema de l'aliat també us pot ajudar molt perquè, com també ha comentat la Marta, no tots tenim els mateixos hàbits adquirits, no? Cadascú doncs, ha assumit, està en el seu moment i ha assumit els que ha assumit. Llavors, potser tenir un aliat també em pot ajudar a inspirar-me amb algú que ja ha establert aquest hàbit i que em pot permetre, a part de jo assumir aquest compromís perquè ho he fet públic, no? Que em comprometo a adquirir aquest nou hàbit, a part de poder sentir una inspiració i poder preguntar com ho fa, no? En alguns moments que em pot ser difícil tornar-me a prioritzar en forma d'acció, no? Res més que això. Moltes gràcies. Molt bé, Berta. Gràcies per la teva aportació, veritat. Mirar, ara el poc temps que ens queda parlarem de les variables cognitives que ens ajuden a ser més efectius, val? I tenim molt poc temps, clar, tot això que estem fent en una horeta, penseu que ho fem en un curs que dura mínim 15 hores, ¿vale? Per tant, és un esforç i un repte per nosaltres comprimir-ho tot en tan pocs minuts. Però ens agradaria que us portéssiu d'aquesta xerrada almenys la idea de que vosaltres teniu dintre vostre el poder per estar molt millor, per ser més efectius, però també per estar en un estat d'ànim millor. Mirar, hi ha una cosa que és molt important i és que hi ha un àrea, l'àrea del cervell, que juga un paper fonamental en la memòria, en l'atenció, en la percepció, en el pensament, en el llenguatge i en la consciència, que és el còrtex cerebral. ¿Vale? Y el córtex cerebral es un área del cerebro que está en esta parte, la corteza prefrontal, ¿vale? Y que cuando se activa la memoria, se activa el pensamiento, se activa el lenguaje, se activa el aprendizaje, se activa la creatividad, la percepción y la atención. ¿Y sabes cómo es una forma muy sencilla de activar todo eso? Pues moguen el cos. I la música, com heu dit abans, si tu mous el teu cos i actives la música a tope, això fa que el nostre còrtex cerebral s'activa. S'activa l'aprenentatge, s'activa la memòria, estem més actius, etc. Val? Per tant, si ets capaç de moure el teu cos i activar la música, el que fas és activar aquesta part del cerebre que té a veure la memòria amb l'aprenentatge, amb l'aprenentatge, amb la percepció, amb la concentració, etc. Però, clar, amb el context que estem vivint, la meva pregunta que us he de fer és què ens pot ajudar a connectar amb el nostre potencial? Què ens pot ajudar a ser més eficients? Mirar, hi ha tres idees bàsiques que juguen al nostre favor o a la nostra contra. Les emocions, el pensament i la corporalitat. El pensament. Per què és tan important cuidar el nostre estat d'ànim amb el pensament? Perquè el nostre cervell té un diàleg intern constant. Sabeu què passa? Sabeu quants pensaments tenim al dia? Us lo pregunto. Quants pensaments tenim al dia? Milions. Molts. Mira, tenim 60.000 pensaments al dia. Això està estudiat i això no és una invenció nostra, sinó que ja fan estudis que demostren que això és així. Però mirar, no només això, sinó que a més, el 80% d'aquests pensaments són repetitius. I no més això, sinó que, fixeu-se, 60.000 pensaments, 80% negatius, la majoria se repetiran mañana. Lo que sabemos es que un pensamiento en tu cabeza genera
unes substàncies determinades, inclús dormint, clar que sí. Si aquests pensaments són positius, aquestes substàncies seran positives. Si aquests pensaments són negatius, aquestes substàncies seran negatives, com són les hormones de l'estrès. Però no solament això, sinó que mirar, sí, mirar, quan tenim un estímul positiu, la tendència és a tenir un pensament positiu. Se segreguen substàncies químiques positives, l'estat d'ànim és positiu i l'acció-resposta és positiva. Però què ocorre quan l'estímul és negatiu? Doncs també es produeix aquest recorregut, no? Estímul negatiu, pensament negatiu, secreció de substàncies negatives, estat d'ànim negatiu i acció o resposta negativa. Però d'on tenim nosaltres el poder? Només en el pensament. És a dir, tu no pots escollir el teu estímul, però sí que pots romper la cadena aquí y no dejar que el pensamiento estropee todo lo que va a venir después. Per tant, i això és molt important, què li passa a una persona quan està angoixada, quan està desesperançada, quan se sent incapaç d'aconseguir allò que li il·lusiona? Mirar, això el que passa és que en estats disfuncionals, allò que hem dit que és el corte cerebral, que té a veure amb l'aprenentatge, amb la memòria, amb l'estat d'ànim, s'anul·la completament. I s'activen aquestes cosites que tenim aquí, que se llaman amígdales, que són com una espècie d'almendres que tenen que veure amb els estats d'alerta. Què fa l'amígdala? L'amígdala el que fa és posar-te en estat d'alerta, en estat de solament veure els perills, d'acord? Però també el que ocorre es que se estimula una cosa que tenemos aquí en el cerebro que se llama la formación reticular. ¿Y qué hace esto? Doncs que només veiem allò que tenim al cap. Por ejemplo, me vull quedar embarassada, només veig embarassades. Me vull comprar un cotxe blau, doncs no veig més que cotxes blaus. És a dir, allò que posem al cap és el que només veiem, no? Per tant, fijaos lo importante que es poner en nuestra mente cosas que nos hagan bien, porque si no, el cerebro nos lleva a lugares. Pero también las emociones son importantes, ¿no? El teu estado d'ànim también depende de las emociones. Mirar, cuando tú te levantas por la mañana con un estado de ánimo muy positivo y de repente tens un estado d'ànim negativo, si tú comienzas a tener un diálogo interno positivo, això podrà pujar. Si comences a tenir un diàleg intern negatiu, això no remuntarà. Val? És a dir, depèn de nosaltres aquest estímul negatiu? No, perquè a vegades, què podem fer nosaltres ara amb la situació del coronavirus? Què podem fer quan alguna persona enferma? Què podem fer si de repente comença a ploure i se desborda un riu? Hi ha estímuls que no depèn de nosaltres. Però el que sí depèn de nosaltres és el diálogo interno que després provoquem o escogem entretenir. Això és molt important. I això no significa no veure la realitat. Significa que el diálogo interno m'ajuda a mi en aquests moments a mantenir el meu estat d'ànim positiu o optimista. Optimista intel·ligent acceptant la realitat que hi ha. Això és veritat, no? Perquè això també sabem que influye en el nostre estat immunològic. Y luego, una otra cosa muy importante que hemos dicho es la corporalidad. La corporalidad tiene a ver con... Y ahora sí que me agradaría hacer un ejercicio con todos vosotros y me agradaría que os pusiese una mica tots de peus. ¿Sí? ¿Ens aixequem? Vinga, que acabarem así la... Vinga, ¿ens aixequem? ¿Ens posem de peus? Vinga. ¿Ens posem de peus? ¿Ens posem... ¿Sí? ¿Ens posem de pie? ¿Sí? ¿M'esteu dient que sí? Vinga, ens posem de pie. I ara fem, ens posem, vinga, va, molt bé, genial. Ens posem el nostre cos d'aquesta manera, amb els braços caiguts, els ombres cap a baix, la comissura dels llavis cap a baix, com si estigués molt i molt trista. Sí? Com si estigués molt i molt trista. La comissura dels llavis cap a baix.
I ara te demanaré que, sense moure ni un pèl, te posis content. No, sense moure's. Sense moure ni un pèl. I què passa? Què passa? Què ha passat? Ens podem seure de nou? Què ha passat? Què passava? No es pot. Costa. Surt un somriure. Et sent millor. Sí, però això és perquè has mogut. Automàticament ens movien, somreies. Exactament. És a dir, que el cuerpo, según como tú pones tu cuerpo, te ayuda a tener un estado de ánimo u otro. Això és automàtic. És a dir, si tu vols estar apagado, triste, per terra, pues te poses com està aquesta noia primera. Ara, si tu vols estar animado, vols estar amb una actitud d'apertura, ¿vale? Doncs estàs com està aquesta tercera noia. ¿Vale? És molt difícil posar-te en aquesta posició i estar molt triste. ¿Vale? La postura del coach, a part de que pot indicar el teu estat d'ànim, Joan, pot ajudar a que el teu estat d'ànim millori una mica o empitjori una mica també. ¿Vale? Això és molt i molt important. Per tant, utilitzeu el cos com a recurs. Penseu que el nostre cos és el segon cervell. La respiració és el quid de la qüestió. La respiració ens instal·la en un o en un altre estat del cos. L'humor, per favor, el millor que hi ha per generar endorfines és la risa. La risa és una de les coses que més ens connecta con estados de ánimo positivos. El cos nos empodera. I sobretot, en aquest confinament, en aquest context que tenim ara, cuidar mucho la alimentació, feu petits menjars 5 vegades al dia, cuidado con los carbohidratos, mengeu menjar que sigui que tingui energia de liberació lenta, val? I cuidar el tema de l'esport, fer estiraments. Hi ha milers de coses per internet avui en dia per fer sessions de tumba, sessions d'estiraments, de meditació, el que sigui. Val? Per tant, cuideu molt el vostre cos aquests dies, molt més que abans quan no estàvem en aquesta situació. Val? Se nos ha acabado el tiempo, me da mucha pena porque teníem cosas que explicaros, más cosas que explicaros, pero la veritat és que és molt poc temps. Sí? Per tant, fijaros que el cuerpo nos ayuda a estar conectado, abierto, sosteniendo lo que venga si lo cuidamos. ¿Vale? Tenim dos minutets per... Dos minutets perquè ens doneu una mica de feedback. Ai, no sé què ha passat ara. Va. Perquè ens doneu, si us plau, he perdut la classe 1 i 4, on les puc tornar? Crec que està tot, Maria Rosa, està tot penjat. Demaneu-li al Jesús perquè està tot gravat, estan tots els vídeos gravats. Sí? Ok. Alguna pregunta? Dejemos, si queréis, uns minutets perquè feu alguna pregunta, algun feedback que ens vulgueu donar. Ismael, Orduna, gràcies a tu, ha sigut un plaer. Ha estat molt útil. Gràcies a vosaltres. Ojalà ens tornem a trobar amb una mica més de temps. Mercè, moltes gràcies. Espero i desitjo que us hagi servit. I que passeu el millor que podeu aquest estat de confinament. Gràcies, Àngel, a tu. Moltes gràcies, Maria Rosa, Judit. Patri, gràcies. Gràcies, ha estat genial, gràcies. Cuideu-vos molt, cuideu les vostres espais, cuideu a la vostra família, però també, mirar, hi ha una frase que a mi em va quedar molt, i és que cuidar de tu és cuidar de la teva gent que estimes.
Judit, això és veritat. El confinament a tots ens està oferint una gran oportunitat per canviar. Es pot programar una segona sessió d'ampliació? Ojalà, Marta, nosaltres encantats, perquè ha sigut un temps molt, molt petit. Ojalà, demaneu-lo, demaneu-lo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Concept. Ha sigut un plaer. Si teniu alguna dubte o alguna cosa, tenim encara uns minutets que podem aprofitar per correus al CERFE, Judit. Això està molt bé. Molt bé. Ha sigut un plaer per nosaltres, de veritat que sí. Molt bé. Molt bé. Molt bé, doncs anirem despedint la sessió. Me da pena per si teniu alguna pregunta, però nosaltres tenim un ratet més, però sé que vosaltres teniu que seguir amb la vostra feina. Però si teniu alguna pregunta o voleu... Aquesta presentació la tindreu. Podeu també demanar el nostre contacte si voleu algun tipus de música per relaxar-vos, alguna bibliografia... El que sigui, vale? Pensant en positiu. Veus abans la llum al final del camí. Molt bé. Sí, sortirem d'això molt reforçats. Això segur. Vale, Judit, doncs mira, si voleu bibliografia, ens poseu, le dieu al Jesús o a la Maise i ens poseu un correu i nosaltres us contestarem amb tot el que ens esteu demanant. Vale, Judit? Hi ha un llibre que a mi m'agrada molt, que és una mica ja de fa anys, però hi ha un llibre que està molt bé, Judit, que l'altre dia ho vaig anomenar, que es diu Tràguense ese sapo. Està molt bé. Per aquelles coses que són sapos, no? Aquells informes o aquells projectes, aquest està molt bé. Tràguense ese sapo. I hi ha un altre també que és molt recomanable, que és Reinventar-se, del doctor Mario Alonso Puig. ¿Vale? En aquests temps penso que és un llibre de cabecera. Ell ho va escriure fa molts anys, però és un llibre que està ara mateix molt actualitzat perquè ens hem de reinventar. Aquests dos llibres jo us recomano per avui, per ara, per aquests moments. Molt bé. Anotat. Molt bé, Marta. De veritat que ha sigut un plaer perquè heu sigut un xat molt, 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 molt actiu. El de reinventar-se és el doctor Mario Alonso Puig. I el de tràguense ese sapo, ara mateix no me'n recordo, però per el títol l'encontraràs, Patri. Ara és Spencer no sé què. Sí, ara no recordo... Però ho trobareu. Si ho busqueu per Tràguense ese sapo, ho trobareu. Val? Bueno, espero que tingueu molts moments bombolla, que us planifiqueu, que us organitzeu, que tingueu hàbits saludables, que entreu a una hora i sortiu a una hora, que eviteu els lladres del temps. Sí, eso, Brian Tracy, exacto. El sapo. Sí, hi ha un vídeo que està molt bé, que resume el vídeo de Tráguense ese sapo. Exactamente. Hay un vídeo que os lo queríamos pasar, pero como no había mucho tiempo, no lo hemos pasado. Pero hay un vídeo que resume lo más importante del vídeo. Oye, que de verdad, qué maravilla. Yo me estaría aquí horas con vosotros. Bueno, muchas gracias a todos. Ha sido un placer. Os desitjo de tot cor que passeu aquest trance el millor que podeu, que connecteu amb els vostres recursos que són incalculables i que ojalà ens tornem a veure de manera presencial i ens podem donar una abraçada. Vinga. Berta, no sé si vols entrar per despedir-te també. Molts ànims, de veritat, per tothom. Res, que sí, que un plaer. Un plaer veure tant d'interès, veure tanta interacció i veure que entre tots volem treure la nostra millor versió. Així que moltes gràcies i a veure si surt un curs ampliat. Jo també voto per això. Gràcies, Marta.
Molt bé, que vagi molt bé a tots i que tingueu una bona setmana i una bona Setmana Santa, encara que sigui tots a casa. Vinga, cuideu-vos molt. Una abraçada. Adéu. Una abraçada.